Encara no vos han contat la història del major falsificador d'obres d'art de la història, el Mir Dorí, que durant 16 anys va viure a Eivissa, mira per on. Fa temps varen parlar de la pel·lícula que Orson Welles va fer sobre la seva figura, però no del personatge en si, que, com dèiem, va ser veïnat nostre. El Mir Dorí nasqué a Hongria i des de jove pintava per afició. Als anys 50, i per poder menjar, va vendre un quadre pintat per ell imitant a Picasso, i aquí va veure el cel obert. Es posà a imitar, no a falsificar, com deia ell, a altres artistes famosos, i començà a vendre quadres que encara avui en dia pengen de les parets de museus de mig món com a autèntics, sense que hi hagi acord sobre quins són falsificats per el Mir Dorí i quins són els originals. El Mir Dorí copiava artistes com Picasso, Monet, Modigliani, Renoir o Matisse, i moltes de les seves falsificacions, com dèiem, encara avui en dia passen per peces autèntiques. Arriba al punt en què fins i tot conten que el mateix Pablo Picasso no va saber distingir una peça seva d'una còpia del Mir Dorí, argumentant que si havien pagat molt de doblers pel quadre, devia de ser autèntic, mira per on. Va ser a començament dels anys 60 quan el Mir Dorí vengué a viure a Eivissa. L'illa encara no era coneguda com el paradís hippie en què es convertí un parell d'anys més tard, i per això a Eivissa el falsificador Dorí trobà el refugi ideal. Allà s'associà amb dos estafadors estrangers que venien els seus quadres arreu del món i que eren qui els signaven amb les firmes falses dels pintors més cotitzats. I és que el Mir Dorí mai va firmar un quadre, fet pel qual ell no es considerava falsificador. És més, ell mateix deia que pintava a la manera d'altres artistes, però que no els plagiava. Una excusa curiosa, mira per on. De fet, a Eivissa, el seu amic Clifford Irwing, un altre gran estafador, va escriure la biografia del Mir Dorí, una biografia de la qual diuen que també era plena de mentides. Això va fer que moltes dades sobre la seva vida siguin llegendes o directament invencions, fet que fa molt difícil discernir entre el que és cert i el que és fals a la vida d'aquest curiós personatge. A Eivissa precisament va ser on conegué a Orson Welles, que, fascinat a parts iguals per la barra i per l'encant del Mir Dorí, va rodar l'any 1972 el documental Frau, basat precisament en la vida del falsificador. Curiosament, el Mir Dorí va estar empresonat a Eivissa, però no per falsificar obres d'art, sinó per la seva condició d'homosexual, mira per on. El més gran falsificador d'art de la història morí a Eivissa l'any 1976, i llavors va ser quan nasqué la llegenda. Hi hagué col·leccionistes que es trobaren en que tenien més d'una quarantena de quadres falsificats per el Mir Dorí a Eivissa, i el mercat de l'art, sempre tan imprevisible, ha fet que avui en dia algunes de les seves falsificacions es cotitzin gairebé tant com els quadres originals. De fet, el mateix el Mir Dorí deia que si els seus quadres es penjassin als museus el temps suficient, es tornarien autèntics, mira per on.